El poliesportiu de Silla ha sigut seu avui de la primera trobada de primària de pilota a l'escola celebrada a la província de València. Es tracta del tercer encontre del cicle de trobades 2024 organitzades per la Conselleria de Cultura i Esport. Després de passar per Castelló de la Plana i Callosa de Segura, la Federació de Pilota Valenciana ha reunit a Silla 24 centres de les comarques de l'Horta, la Ribera, la Canal de Navarrés, la Foia de Bunyol-Xiva i el Camp de Túria. 17 poblacions han participat en aquestes jornades, que tenen com a objectiu fomentar l'esport de la pilota valenciana i oferir a l'alumnat de primària un espai per divertir-se jugant. Primer anem a les escoles, fem una sessió teòrica, expliquem la cultura, la tradició de la pilota i després baixem a les instal·lacions del poble o al pati de l'escola i fem una sessió pràctica més per veure la tècnica, la tàctica de l'esport. I ja avui venen totes les escoles de la Contorna i juguen un poquet de forma lúdica per passar-se bé. Des de les escoles valoren positivament la implicació de l'alumnat en aquestes trobades, per a les quals els xiquets i xiquetes es preparen al llarg de tot el curs a través de l'assignatura d'Educació Física. La veritat és que estan molt, molt enganxats i, de fet, quan acabem de fer la situació a l'escola, pues ells volen continuar com practicant-ho perquè els agrada molt i a mesura que van practicant més, pues van jugant millor i van disfrutant més. És un esport que si no es practica en el dia a dia pues es va perdent perquè no és lo típic com si fos futbol, bàsquet o tennis. Aleshores pues veiem molta importància en seguir mantinguent aquesta arrel, sobretot així a València i sobretot aquestes organitzacions que facin possible que se desenvolupi a aquest nivell. Pel que fa als protagonistes de les trobades, el que més destaquen és l'oportunitat de fer amics i de passar-ho bé jugant a la pilota. A mi m'agrada que puc jugar contra altres col·legis. A mi m'agrada que estic amb altres col·legis i puc fer amics. No és una competició, estem per a divertir-nos. És per a divertir-nos i per a ensenyar-los. Que ja t'ho he dit jo, que el nostre profe Luis ens ha ensenyat un munt. Nosaltres ja tenim bastants amics del parc d'altres col·legis. En total, més de 800 alumnes de quart curs de primària han participat en aquestes jornades, que es consoliden com un punt de trobada de professionals de la pilota i centres educatius, amb la finalitat que l'esport més identitari de les nostres comarques continuï tenint futur.